Doncs segurament aniré uns dies al Pirineu. De moment no ho sé, però si pot ser possible a l'Argentina. Ens quedarem per aquí propet, no anirem gaire lluny. Aquest any no jo i ell no anem de vacances. Jo no ho sé. Jo almenys de moment puc, però bueno, això està d'aprendre amb tothom, a veure com li va i no. Però jo crec que ha millorat una mica més, això, aquest tema del treball, la crisi i tot. Les vacances, no, a mi per sort no m'han canviat gaire, les vacances. Però bueno, tampoc se'm mai he fet unes vacances allò de dir, tiro la casa per la finestra. Abans la gent potser marxava més dies o feien viatges més lluny i ara es fan coses més a prop, més de proximitat i menys dies, segurament. L'any passat bueno, va fer un estiu molt calorós i aquest any, bueno, de moment hi ha hagut algun dia molt fort, però encara ens està respectant. Jo crec que sí, tal com estan els dies ara, avui en dia, fa més calor aquest any que l'any passat. Jo ho trobo igual, no trobo que faci molta calor. Soc fredolica, llavors a mi m'agrada la calor. Ho passo millor ara que no l'hivern.